passem de la nutrició també a la fisioteràpia una mica per parlar també com es preparen aquests esportistes d'elit. Sí, que dèiem abans que són els dos pilars fonamentals per un ciclista al final i els que seran igual d'importants, però que la seva feina al final no és tan reconeguda, no? en aquest sentit. Hem estat parlant una mica amb ell abans de la... Bueno, mentre fèiem aquesta desconnexió, i jo he descobert coses que no en tenia ni idea, Eric. O sigui que ara aprofundirem una mica perquè la feina que fan veritablement és sorprenent. Parlem ara amb Jofre Prunera, preparador físic especialitzat en ciclisme de carretera i també de BTT i assessor de l'equip Bora Pro UAE. Bueno, no ho sé, com és aquest equip? Com... Bé, una mica... Hola, molt bona tarda a tots. Una mica formo part del grup d'entrenadors de Science to Sport, no? Que és qui serveix de preparació física Bora Hansgrohe, abans de l'UAE, com tu bé dies, capitanat per John Wakefield, no? I una mica, pues, aquí estem. Mm-hmm. Preparador al final d'un equip professional, com és això? Com és el teu dia a dia? Explica'ns una mica. Bé, un dia a dia d'un preparador d'un equip professional és, al final, monitoritzar tots els teus corredors, no? Via Training Peaks, via tot online. El corredor porta el seu dispositiu a la seva bicicleta on registra potència, temperatura, pulsacions, quilòmetres, desnivell, etc. Valors de fatiga que després es poden analitzar, no? I després se li va fent un seguiment i junt amb en relació a això se li planifica el seu microcicle, els seus entrenaments, degut a calendaris, genètiques, etc. Com tracteu els esportistes abans d'una cursa d'alt nivell que té aquestes exigències de, bueno, la que vindrà, per exemple, la que tindrà aquest final d'etapa a Tarragona de 185 quilòmetres? Bé, veurem una etapa d'una gran volta, no? Afrontar una gran volta al circuit World Tour, no? Són ja corredors que ja venen ja des de cadets o des d'infantils ja amb un hàbit d'entreno, de menjar dintre del món ciclista, no? Molt, molt gran, arriben al món juvenil, passen a professionals de sub-23 normalment i després s'afronta una mica, no? Des de que són petits la preparació física cap a una carrera com és una Volta a Espanya, no? On des del mes de gener es comença a treballar molt la força, gimnàs, mobilitat, on no es descuida mai la bicicleta, etc. No? Vull dir, no és un treball de com preparem, pràcticament no és com una... Qualsevol corredor de la Volta és com una vida darrere seu d'entrenament. Al final és una mica com l'educació, no? Des de petit s'ha d'anar ensenyant aquestes petites passes. Sí, una mica és així. Més un esport com el ciclisme, no? Una mica tancat, que té molt a veure, pues, això, no? de com gestiones no només les teves forces, sinó la tècnica entre el pilot, com funciona la visió de carrera, etc. També explicàvem que en aquest tipus de proves molt exigents, també és molt important aquesta prevenció de lesions en aquest cas. Quines són les recomanacions, no?, en l'àmbit de la fisioteràpia, de la preparació física, sobretot que és molt important en aquest cas com proves tan exigents com és la Vuelta? Clar, al final el tema de lesions, de prevenció de lesions amb la bici, que és un esport molt bon, que no té impacte, no acabes mai d'estirar la cama, no reps aquell impacte que, per exemple, tindries corrent. La prevenció de lesions és més aviat no caure, no?, que és quan venen allà les lesions, i les lesions també venen molt derivades als ciclistes és per la cadera, no? El que sí que s'enfoca molt avui en dia és molt treball de mobilitat, molt treball de força i tindre una cadera molt forta, o sigui, crear un atleta i després tindràs un ciclista, no? Després, evidentment, com deia la companya d'abans, que la hidratació, el menjar també és el primer preventiu de lesions. Sobretot també en aquestes etapes és un treball i un esforç de tot un any, no?, per treballar físicament el cos, en aquest sentit també els estiraments, no?, que també no els deixem una mica de banda per esportistes d'elit, és molt important per evitar aquest risc de lesions i en proves també tan continuades com és el cas de la Vuelta. Sí, evidentment el precursa i el postcursa són fonamentals per totes aquestes coses, no? Cuidar el cos no només a l'hora de l'entreno, sinó després de l'entreno i abans de l'entreno una bona activació, després de l'entreno una bona tornada a la calma, és fonamental per no tindre lesions i no tindre sobrecargues i que una, a més a més, en una carrera com una Volta a Espanya, de sobrecargues n'hi ha moltes, no? I la prevenció és fonamental. Mm-hmm. Què podríem veure llavors en un dia d'etapa, com posarem en l'exemple de Tarragona perquè el tenim aquí,
el que faríeu seria una mica preparar el ciclista abans de la cursa i després de la cursa, que és el que... Com tracteu els ciclistes? Normalment un precursa és una activació que normalment es pot fer amb un sol terra, gomes, planxes, un treball de mobilitat i un bon treball d'escalfament al rodet, no? on va amb unes petites sèries, un treball piramidal per ficar la musculatura a to i que sobretot que no vindran frescos, que vindran de córrer, tindré la fatiga que circula la sang, la fatiga el dia anterior una mica eliminada, prevenir aquestes lesions durant la carrera i just quan acaben la carrera segueixen fent una estona de rodet on poden tornar a la calma molt tranquil·lament, on la musculatura tot torna una mica a refredar-se i a deixar preparat el múscul pel dia següent, no? Després, evidentment, acompanyat de la mobilitat amb el fisioteràpia, mobilitat a la camilla, amb el treball amb les seves magnetos, eines que tenen els fisios per deixar el múscul llest pel dia següent. Mm-hmm. Si no m'equivoco, de fet, hi ha curses que acaben i els ciclistes tornen a una bici estàtica, no?, per fer aquest treball de... Sí, sí, això comentava, no?, just quan acabes l'etapa, no?, com la Volta a Espanya, que és una carrera molt, molt atractiva perquè té finals en alt, on s'acaba a 200 pulsacions, a màxim rendiment, després d'una etapa de 4 o 5 hores arribes al teu nivell màxim just passar per meta. Clar, no pots passar per meta, com qui diu entre l'autobús, no?, és passar per meta... Vas al rodet, puges a la bicicleta estàtica, soltes una mica de cames allí, amb una armilla de gel per, sobretot, baixar el més ràpid possible aquesta temperatura corporal perquè el teu cos comença a recuperar el més aviat possible. Uh-huh. I el que em comentava Eric, el que em comentava ell durant aquesta desconnexió que fèiem, és que controlen els ciclistes durant la cursa, no? Clar, el control de temperatura, de desgast que té un ciclista és fonamental, no? Un líder d'un equip World Tour que pot disputar una general d'una Volta a Espanya, cada granet que gaste compte, no? Vull dir, no pots anar en una etapa plana, una etapa de transició és de tindre tot el teu equip, tota la teva esquadra disponible per tu i perquè et tapi aquest vent, et proposi gastar el mínim, que la teva temperatura corporal es mantingui òptima, que sempre estiguis menjant i bevent i clar, si desgastes etapes que no ho has de fer, al moment que necessitaràs aquests cartutxos no els tindrem. No? I al moment de desgast, al moment també de la sobrecàrrega, en aquests casos, com s'ho pren el ciclista en aquest cas? En una etapa com la Vuelta, que són tants dies, també es recomana parar, es recomana ja oblidar-te, no?, d'aquesta Vuelta o s'espera que puguin fer un altre tipus d'etapa més endavant? Bueno, normalment aquests ciclistes, clar, tenen una capacitat de recuperació que poca gent pot entendre, no? Si no estàs dintre del món, inclús si estàs dintre del món, inclús per mi moltes vegades és complicat entendre quina capacitat de recuperació que tenen, no? I tant sigui dintre de la mateixa carrera, com una Vuelta, un Giro, un Tour, que corres cada dia com sigui una clàssica, un dia no els hi va bé, un dia arriben que han gastat molt, arriben rebentats, que fins i tot no han pogut mantenir el ritme dels rivals i han perdut temps aquell dia, de cara a l'etapa següent o fins i tot dintre de la mateixa etapa, tenen capacitat de tornar a recuperar, tornar enganxar el ritme de la carrera i remuntar el que han perdut, no? De fet, a una d'aquestes preparacions comentava també el tema de la cadera, que era important, però en aquest cas també quines són les lesions més comuns que trobem en el món del ciclisme, també per prevenir-les, no?, que també és el més important. Una mica les lesions més importants d'així per carrera solen ser a nivell de genoll, no? Tot a nivell tendinós, per això és molt important aquest treball de cadera, no? Perquè el genoll pugui treballar correctament, no? I després les lesions principals que són els ciclistes són amb caigudes i més amb carreres de 3 setmanes, que la primera setmana és molt nerviosa, tothom vol estar davant, ningú vol perdre res i la carretera al final té l'amplada que té i caben els ciclistes que hi caben, no? I arriba un moment que poden haver caigudes i la lesió estrella seria trencar la clavícula, no? O sigui, entre els ciclistes d'argotes, hasta que no t'has trencat la clavícula no ets ciclista, no? És la lesió estrella de caiguda ciclista. Mm-hmm. Doncs déu-n'hi-do, el que hem conegut també en l'àmbit de la fisioteràpia, de la preparació física, també els tipus de lesions que hi ha, que són molt complexes i també d'una etapa com la Vuelta, vaja, són importants i sobretot de tants dies, de tants recorreguts també, tan exigents pels esportistes, doncs també és important aquesta preparació física doncs, a molt nivell i a tot l'any també, Jofre. Sí, sí, exacte. O sigui, durant tot l'any són ciclistes que són esportistes al final que durant tota una temporada no es poden descuidar en cap moment cap d'aquests factors. No serveix el que es prepara durant 3-4 mesos per preparar
una gran volta, no? Inclús dèiem que actualment ja és com una manera de viure, no? Els nens ja ho viuen, com parlàvem abans, no? De les escoles, que ja des de petits ja entren una mica dintre d'aquest joc i ja es preparen, com qui diu, com si tinguessin una carrera la setmana que ve, ja viuen una mica dins d'aquest programa. Uh-huh. Ja per no també una mica tancant, personalment, ja aquest final d'etapa a Tarragona amb aquesta pujadeta a l'esprint, com ho veus? Com valores aquest final d'etapa atractiu? Bé, jo són les finals d'etapa que més m'agraden, no? On se veu un bon punxer, no? On se veu els corredors que té un ventall molt més gran, que el corredor de la general està nerviós perquè pot picar temps, els corredors que busquen etapes, que són d'equips que no disputen general, sinó que volen etapes, també estan allí, obre molt el ventall, són etapes superatractives, molt etapa molt típica de Volta a Espanya i que te tenen agafat, no, fins l'últim moment, no? Que l'últim que fas és la migdiada amb aquestes etapes. I tant, apassionant serà aquesta vuelta que tindrà aquesta quarta etapa a Tarragona, que recordem, tindrà el seu recorregut inicial a Andorra, una etapa també complicada, dura, d'un recorregut de més de 175 quilòmetres, 185 de fet, i vaja, que estarem molt, molt ben pendents. Jofre Provenera, preparador físic especialitat en ciclisme de carretera i assessor equip Pro UAE, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i sobretot per haver-nos apropat a aquest món de la fisioteràpia i en aquesta prevenció física i també de les lesions. Moltes gràcies.